Carlet en Dansa és una associació que va néixer, ara a setembre farem 12 anys. La idea parteix perquè jo sempre he hagut d'estudiar fora del meu poble i després a nivell professional també he tingut que ballar sempre fora de Carlet, i la meva pretensió a través de l'escola Carlet en Dansa era que tots els xiquets i xiquetes de Carlet tingueren un accés en el seu poble a estudiar dansa i que també els pares després pogueren gaudir de veure-los en l'escenari i ballant en el teatre. Actualment són 110 alumnes i estan dividits en grups per edats i per nivells. És de veres que la major part de l'alumnat és de Carlet, però també ens venen alumnes de Guadassuar, d'Alcúdia, de Benimodo, de Llombai, d'Alfar, de Catadau, d'Alginet. Tenim estos grups que comencen a partir dels 3 anys i tenim també un grup d'adults al que pot assistir inclús la gent que mai hagi fet ballet. La veritat que cada vegada la dansa té més presència en el teixit cultural de Carlet. Aquest curs hem participat en molts events amb l'Ajuntament de Carlet i amb la Fundació. El proper 28 de juny és la nostra gala de clausura i enguany la temàtica és Cultures del món i a través de la dansa farem un viatge per moltes ciutats on coneixerem les seues cultures i acabarem així en Carlet, on donarem valor a lo nostre, a les nostres tradicions, a la nostra cultura i a la nostra música.